sociòleg, economista, periodista, professor i terrassenc. Està clar que parlem amb Salvador Cardús. Avui tancarem amb ell la ronda d'entrevistes als quatre terrassencs de l'any 2014. Amb ell comentarem la situació política que viu Catalunya com a membre que és del Consell Assessor per la Transició Nacional. Però també parlarem de Terrassa, d'immigració i d'un tema molt interessant, la reforma horària. I és que Salvador Cardús assegura que d'aquí a 3 anys Catalunya tindrà horaris europeus. Avui al Quarto de Reixa, Salvador Cardús. Salvador Cardús, què tal? Com estem? Molt bé. Ens tornem a trobar aquí al plató de Canal Terrassa. Veu estar-hi fa mig any al programa Entre Tres, un altre programa, sí. Com a, un cop designat cap gros a l'any, però ara veniu com a terrassenc de l'any, un any de premis. Sí. Sí, sí, es veu que sí. Jo no sé si és el Fer-te Gran, si és el 2014, aquí és una conjunció curiosa, però sí, efectivament, després del cap gros, el terrassenc de l'any, molt bé. Després en parlarem. Però el que farem és reprendre l'entrevista com vam acabar aquella. No sé si la recordeu, però vam parlar molt de política aquell dia, molt de ciutat, però no vam poder tocar un tema en el qual esteu molt, molt involucrat, que és en la reforma horària. I l'última frase que vau dir en aquell programa va ser d'aquí a 3 anys tindrem horaris europeus a Catalunya. Parleu-nos una mica d'aquest projecte Ara és l'hora, un lema una mica ara confús, però que en definitiva el que demana és harmonitzar horaris amb la resta d'Europa. Bé, es tracta d'un projecte que hem tirat endavant un grup de 15 o 16 experts en aquestes qüestions. Hi ha metges, hi ha economistes, hi ha experts en dret laboral, hi ha gent, diguem, de tots els sectors que estan implicats en aquesta qüestió dels horaris i que hi han treballat al llarg dels seus anys professionals. I el que ens proposem, o el que tenim entre cella i cella, és aconseguir que Catalunya tingui horaris europeus. No per ganes de molestar ningú, sinó perquè estem convençuts que aquest és un element clau en la millora de les condicions de vida dels catalans i les catalanes en tots els terrenys. En el terreny de la salut, per exemple, està clar que els horaris que tenim són malsans. En el terreny de l'educació, sabem coses molt interessants, com per exemple que 2 hores menys de son en els nens produeix un 50% de baixada en el rendiment, per exemple, en matemàtiques. És a dir, que a vegades quan es parla dels resultats de PISA i es parla molt de lleis i de sistema educatiu, igual resulta que tenim un problema d'horaris, bàsicament, i no tant d'altres coses. En el camp de les relacions laborals és un altre terreny importantíssim, les baixes productivitats en un país que treballem entre 200 i 300 hores més que els alemanys, per exemple, és poc comprensible si no és per una mala organització horària, i així podríem anar extenent-ho en tots els àmbits. La nostra intenció és que, ara ja no 3 anys, ara d'aquí 2 anys i mig, siguem capaços de posar d'haver creat les condicions perquè hi hagi un canvi important, global, en aquest desordre horari. Per què tenim aquests horaris? Estem a 180 quilòmetres de Perpinyà, que és França, allà tenen horaris totalment europeus. Sí, sí, sopen a les 7. Per què tenim aquests horaris? Bé, aquests horaris són uns horaris relativament recents. Quan jo era petit no fèiem aquests horaris, no teníem uns horaris desgavellats. Aquí a Terrassa fèiem horari de fàbrica, tant les escoles com la gent que hi treballava, i excepte els que feien torns especials, volia dir que es plegava a les 12 o a la 1, es dinava a aquesta hora, a les 3 es tornava a ser a la feina, es plegava a les 6 o a les 7, se sopava a quarts de 8 o a les 8, i per tant es feia un horari molt més proper al que és a la resta d'Europa, a França, però també a Itàlia i a Portugal, perquè a vegades la gent diu no, és que això és que som del sud. No, no, res del sud, també ho són, tant del sud són els italians com els portuguesos i els francesos de la Provença, i fan uns horaris diferents. No? Per què es va produir? Doncs
D'una banda, sembla que en el moment del desenvolupisme de les polítiques franquistes que la gent va haver de fer hores extres i dobles jornades, això va començar a desordenar els horaris, va allargar moltíssim les jornades laborals. També hi havia un factor important, que eren els horaris dels funcionaris. Jo recordo de petit que a casa el telediario el començaven a les 3 de la tarda, i aquí a les 3 de la tarda tothom era a treballar. Llavors deies, i per qui fan un telediario a les 3 de la tarda? Doncs pels funcionaris de Madrid, que havien plegat a les 2, anaven a fer una copa o anaven a prendre un vino, i quan arribaven a casa i es posaven a dinar, llavors els feien el telediario. Per tant, per dir-ho així, no vull simplificar, però hi ha una invasió d'horari funcionarial espanyol, hi ha un allargament de la jornada per les dobles jornades dels anys aquests del creixement a base d'hores i hores, d'hores extra, i això va desorganitzar els horaris que havíem tingut habitualment. Però aquesta mentalitat que hi ha una mica aquí, o almenys a mi em sembla, de vegades quedar-se fins tard a la feina perquè queda bé, això es dona a la resta d'Europa? No, al contrari. A la resta d'Europa el que quedar-se fins tard a la feina és senyal d'ineficiència. I fins i tot hi ha moltes empreses multinacionals que està prohibit quedar-se a partir d'una determinada hora. A les 5 tanquen els llums o tanquen les calefaccions o el que sigui, perquè se suposa que a aquesta hora la feina ha d'estar acabada, i si tu no l'acabes en el temps que està previst, no és un senyal d'eficiència, sinó tot el contrari, no? És un senyal d'ineficiència. I per tant, un cop entesa una mica aquesta pretensió de recuperar aquests horaris i fins i tot harmonitzar-los amb Europa, com ho posem a la pràctica? Això em sembla, tinc constància que a nivell polític hi ha cert consens de fins i tot del Parlament de tirar-ho endavant, però quins camins s'han de seguir? Nosaltres no hem nascut per passar anys i anys defensant el mateix. Nosaltres tenim un pla de 3 anys. El primer any, que ja l'hem esgotat pràcticament, era un any per tal de posar a l'agenda política i a l'agenda social la qüestió dels horaris, que això se'n parlés i que formés part de les preocupacions. Hem aconseguit que hi hagi un grup, una comissió parlamentària aprovada per tots 7 grups polítics que hi ha al Parlament, per tal de discutir això, i en aquests moments ja s'estan acabant les compareixences. Es va crear el juny i s'està acabant ara l'última compareixença, aquest mes de gener, i el Parlament arribarà a unes conclusions, a fer unes propostes sobre aquesta qüestió. S'ha escoltat els diferents actors socials, els diferents agents implicats, per saber què en pensaven per poder fer una proposta política. S'ha creat també una comissió interdepartamental dels 4 departaments més directament implicats amb el que podria suposar les conseqüències d'aquest canvi d'horari, i també s'hi està treballant. Per exemple, seria molt important que l'administració pública també assumís aquest canvi en el moment en què s'hagi de produir, i que els funcionaris anessin a dinar una hora abans en lloc de les 2 i anessin a la 1, o bé que hi haguessin normes, com ja hi ha altres països, perquè a partir de determinada hora de la tarda, de les 5, de les 6, no es poguessin convocar reunions. És a dir, que la dinàmica administrativa, que ocupa molta gent, també ja portés aquest canvi organitzatiu. Això ho hem fet, hem parlat. Això és a nivell polític, però a nivell laboral, a nivell empresarial, serà més complicat, això. Bé, de fet, s'han fet, no sé, al voltant de gairebé 200 reunions, em penso, amb diferents agents, amb sindicats, amb patronals, amb organitzacions de comerç, de tot tipus de comerç. El treball ha sigut molt intens per implicar, per fer veure l'importància i l'interès que té aquest canvi d'horari per tothom, també per les empreses, per millorar els nivells de productivitat, per millorar la qualitat del treball, evitant aquests horaris excessius, aquests horaris llargs, i fent-los, en canvi, molt més productius. Llavors, això és el primer any. El primer any era aquest de presa de consciència, d'engegar la màquina. El segon any és un any de difusió. Bàsicament el que farem és que això sigui conegut, és a dir, que es discuteixi, que es vegi quins són els avantatges, també de detectar quines són les resistències a aquests canvis que es proposen, donar respostes
els inconvenients que es puguin plantejar, i el tercer any seria un any de presa de decisions de caràcter legislatiu, tant a nivell laboral com a nivell, això és organització, administració, perquè la nostra idea és que el canvi ha de ser conjunt, és a dir, tu no pots modificar, jo què sé, els horaris, s'ha de fer tot a l'hora, és a dir, tu no pots dir a la televisió que avanci una hora al prime time si no hi ha ningú a casa, per tant això s'ha de fer a l'hora, però el que no té sentit és que en aquests moments fins i tot a la televisió pública puguis tenir programació fonamentalment destinada a les criatures, aquests dies de Nadal ho hem vist, programes, pel·lícules de dibuixos o animació, que s'acabaven a quarts d'una o a una de la nit, és a dir, això és de jutjat de guàrdia, això ens haurien de tancar a la presó, o activitats extraescolars que s'acaben també a les 9 o a les 10 de la nit. Diem, hi ha coses que ja es veu que no són de sentit comú, i això hem d'aconseguir que el canvi sigui un canvi global. Però amb això hi ha consens? És a dir, totes les parts amb què heu estat parlant, amb aquestes 200, em sembla que has comentat entrevistes, tothom hi està d'acord? Gairebé hi ha reticències. A veure, gairebé tothom et diu que hi està d'acord si els altres també canvien. És a dir, a la televisió no tenen cap problema avançar el prime time si tot el país canvia. I els comerços el que et diuen és, escolti'm, a mi tant de bo pogués tancar una hora abans, però esclar, per tancar una hora abans, tot ha d'anar una hora abans. El que no seré jo és qui tancaré una hora abans i la gent se me n'anirà a la competència. Per tant, hi ha d'haver un plantejament global, que no vol dir que hagi d'afectar tot i cada una de les parts, però si som capaços de tocar 5 elements fonamentals que arrosseguin a la resta, jo crec que podem fer un canvi important. Hi ha hagut coses que ens hi ajuden, per exemple, el fet que ara hi hagi molta gent que hagi viscut a l'estranger o que hi passi temporades, quan tornen, tothom diu el mateix, però com pot ser que allà on he estat vivint, diguem, treballant igual a les 5 de la tarda o a les 6 de la tarda me'n puc anar cap a casa tranquil·lament, puc anar a passejar o puc anar a fer el que sigui, i aquí resulta que fins a les 9 de la nit no puc plegar. Això és una cosa que cada vegada hi ha més gent que té aquesta doble experiència i, per tant, que ho valora. I això serà de fàcil aplicació en tots els casos? Empreses grans, empreses petites, familiars, els autònoms, també? Bé, fàcil no ho serà, perquè les resistències al canvi, aquests canvis, són molt grans. Són unes resistències estranyes, perquè la gent diu, tenim la impressió de dir, ui, sempre ho hem fet així. Primera, no és veritat que sempre ho hem fet així. I d'altra banda, a vegades no ens adonem com altres canvis els hem incorporat amb una rapidesa extraordinària havent dit el mateix. Nosaltres moltes vegades posem l'exemple de la prohibició de fumar. Si quan es va començar a dir que no es deixaria fumar ens haguessin dit que no només que no es podria fumar en els trens, que jo recordo que aquí els catalans això dèiem, això serà impossible perquè la gent no en farà cas, sinó que ens haguessin dit, quan el conseller Laporte començava a plantejar això, que ens haguessin dit, no, és que hi haurà un dia que en els bars no es podrà fumar. Ens ho creiem. Home, diguem, hauríem dit, escolta'm, això impossible, aquí sí que, aquí serà impossible. Encara l'any que s'imposava la norma dèiem, bueno, però això no en farà cas ningú. Escolta'm, doncs hem canviat els hàbits, ara hi ha terrasses a fora de tots els carrers estan plens de terrasses. El canvi s'ha produït i s'ha produït fins al punt que en els àmbits no regulats, per exemple, en els àmbits domèstics, ara ja hi ha molta gent que sense que ningú ho prohibeixi, però que per fumar surt al balcó. És a dir, s'ha creat una mena de costum que, home, amb un espai tancat no pots fer fumar en els altres. El que passa és que, després entrarem a nivell polític, però tot això que plantegeu és a nivell català només, no? En el cas que això de Madrid o Espanya, la resta d'Espanya, això no es donés, clar, nosaltres, amb la situació que estem ara, estem lligats a Madrid, amb moltes coses, amb televisió, amb moltíssimes coses. Clar, això es podria tirar endavant si des de no tenim, clar, tenim que l'altre cantó no canvia horaris? Serà més difícil. És veritat que hi ha algunes normatives de caràcter laboral, hi ha algunes normatives que són d'àmbit estatal, els horaris comercials, la televisió, la competència... serà més difícil. Jo crec que no hauria de ser impossible, com a mínim, aconseguir uns canvis significatius. Però certament, si aquí tenim una capacitat legislativa superior i podem
i tenim, diguem, el país s'obre a fer aquests canvis, això ens ho farà més fàcil. El que sí que puc dir, ni que sigui intuïtiu, és que aquesta qüestió, que jo fa molts anys que la defenso, ja havíem fet alguns estudis i algunes propostes fa 15 anys o fa 20 anys sobre aquestes qüestions, fa 15 anys o fa 20 anys la sensibilitat era zero. És a dir, quan parlaves d'aquestes coses, això, escolta'm, això, impossible, això no es passarà mai. I en canvi ara hi ha més o menys prevencions. Hi ha gent que et diu, ostres, això seria complicat, o no ho veig clar com es pot fer, aquestes coses hi són. Però, en canvi, l'acord sobre la conveniència és pràcticament unànime. Et poden posar pegues sobre el com, però el què és molt fàcil que sigui assumit. I els mateixos mitjans de comunicació constantment aquest any n'han estat parlant en les pàgines dels diaris, en els informes, constantment hem vist informes precisament això, sobre els impactes negatius dels horaris que tenim en aquest país. Ens queden, ja no arribem als 10 minuts, o sigui que hem d'avançar, si et sembla, va, passem de tema. Com a membre que ets del Consell Assessor de la Transició Nacional, privilegiat. I tant. Un lloc privilegiat, entenc jo. Amb un sí o no, llista unitària, sí o no? Bé, com a membre del Consell Assessor jo no puc parlar, com a Salvador Cardús puc dir quina és la meva opinió. És a dir, si del que es tracta o del que es tractava era de fer unes eleccions que substituïssin el referèndum que no ens autoritzen a fer, que pogués donar un mandat democràtic claríssim a favor o en contra de la independència i que sobretot fos llegit internacionalment d'aquesta manera, la llista unitària era la millor solució, o la llista més unitària possible, amb els partits en una segona o una tercera posició, és a dir, un tipus de proposta que no es pogués llegir en clau ideològica, en clau partidista, i que fos que aconseguís una gran majoria a favor de la independència. Si llavors hi havia serrells amb algun altre partit que no estava a la llista unitària, doncs no passava res. Si això no és possible, doncs s'ha de fer d'una altra manera. Seríem, la política és l'art del possible, no l'art del millor. Sembla que s'està a punt, o es diu que s'està a punt d'arribar a un acord, que aquesta setmana ja ha fet això. Això cada mitja hora sol canviar. Quina és la fórmula Salvador Cardús? No, la meva fórmula hauria estat la d'una llista unitària, clarament. Jo crec que aquesta era la que des d'un punt de vista racional era la millor, i estic absolutament segur, passa que com que no s'ha concretat en res ni en noms, no ho podem mesurar, però estic segur que és la que hauria tingut una capacitat d'arrossegament més gran per tal d'aconseguir aquesta majoria necessària pel reconeixement i per fer la transició. Si això no és possible, llavors, doncs, llistes separades. La fórmula que sembla que potser hi haurà aquesta cosa a mitges entre una llista transversal i llistes de partits, a mi em sembla confús, però diríem, jo de política no hi entenc. Per tant, el que convé és que hi hagi un acord que ens permeti anar endavant. Es parla molt dels independents aquests dies. Si Salvador Cardús rep la trucada de formar part com a independent d'una de les llistes que s'hi presenti. És que no sé encara, diguem, no sé de què, diguem, d'una llista encara possible unitària, d'una llista d'un partit, d'una llista en què el partit es retiri i només quedi el lideratge. El dia que sapiguem de què parlem podré pensar què faig, però és que ara és com el vot. Si ara algú em digués què votaràs en aquestes properes eleccions, jo què sé, però si encara no sé ni qui es presentarà, ni com, ni per fer què. Si a mi em diguessin d'anar amb una llista d'aquestes, el primer que hauria de fer és preguntar això, per fer què, per quina mena de programa, per quin període de temps. Jo mai no he tingut vocació política, en el sentit de dedicar-me a la política. Sempre havia dit que només m'ho sabia imaginar en una circumstància molt excepcional i que tingués el convenciment que el meu paper podia tenir alguna rellevància, però de moment, diguem, el moment excepcional s'ha de concretar. S'ha fet alguna cosa malament en tot aquest procés? Em sembla que s'ha arribat a un cert estancament, fins i tot la societat civil, l'ANS, ja comença a estar una mica nerviosa, demanar fins i tot cassolades per aquest vespre. S'ha fet alguna cosa malament en aquesta etapa final? Sí, segurament
de coses, diguem, coses malament. Les coses es fa el que es pot, diríem. Si la política es pogués dibuixar des d'un laboratori, i poguessis dir ara cal fer això, allò, i no comptessis amb factors exteriors, segurament les coses s'haurien d'haver fet molt diferent. Però, per una banda, hem tingut pressions externes molt fortes, molt greus, que han distorsionat els mateixos projectes o les mateixes decisions que es prenien aquí. També hem tingut, des de dins mateix del país, determinats grups de pressió que han estat mirant d'evitar-ho i de posar tota mena d'entrebancs, i amb això no sempre hi comptes o no sempre hi pots comptar. El caràcter, per exemple, una cosa molt positiva que tots, jo mateix, he destacat com a molt positiu, que és el caràcter festiu i cordial i alegre de totes les mobilitzacions de la societat civil, en certa manera han frivolitzat o han banalitzat la dificultat del que anàvem a fer, i aconseguir l'independència és molt complicat. I ara sembla que hi ha uns quants independentistes que estan molt impacients i diuen, escolta'm, no passa res, el dia 2 de desembre el senyor Junqueras va fer la seva proposta, estem a primers de gener, aviat a mitjans, però bueno, fa un mes i sembla que hagin passat 200 anys. Sembla que hi hagi pressa per tenir por que es desembre. Bueno, tranquils, però no pot ser. Si el país, si la voluntat d'independència es desinfla per un mes i mig, si es desinfla per un mes i mig, gairebé m'atreviria a dir que és que no ens la mereixem. La voluntat de ser un país independent ha de ser solidíssima, hauria de poder resistir no només la dificultat que estem vivint ara, sinó totes les que vindran, que en vindran de pitjors. Això és poca cosa amb les dificultats que ens posaran. Salvador, que se'ns passa el temps, com sempre. Parlem un moment del Premi Terrassenc de l'any, que és una mica el que ens porta aquí. L'excusa. De fet, aquesta dada no sé si la tens, són 189 terrassencs de l'any, que s'han fet fins ara, dels quals només 6 han estat alhora Capgròs i Terrassenc. Ah, no ho sabia, això. En Floral Soriguera, en Suri, exacte, el Marc Galí, l'Adrià Font, el Joan Maria Ferràs, el Narcís Serrat, i tu, més a més, tu ets l'únic que el doble premi, diguéssim, ha estat el mateix any, d'altres han sigut en anys diferents. Quina diferència, tu que un any has tingut els dos reconeixements, quina diferència veus entre un i l'altre? Ara veurem imatges una mica del Terrassenc. Són coses molt diferents, no? El Capgròs de l'any és un premi divertit, festiu, no té cap connotació més enllà d'això, d'aquest caràcter, gairebé diria humorístic, no? De presència a les festes majors. Ja està, i queda. El Terrassenc de l'any sí que ja és un reconeixement més al contingut de la pròpia feina, del compromís amb la ciutat, d'aquest exercici del terrassenquisme allà on vas, a totes les reunions, ja sé que en tot arreu em faig pesat, però tothom ja espera la brometa del de Terrassa per fer notar que a Terrassa tenim és una ciutat amb una gran consistència, no? Amb una gran personalitat, i això no deixo passar cap ocasió, per petita que sigui, per fer-ho notar, un cert compromís amb la vida de la ciutat, a vegades escrivint, mantenint articles d'opinió, em sembla que des de l'any 91 o una cosa així, que cada setmana faig algun article, en fi. Però tu que has voltat pel món, aquest terrassenquisme, que és una paraula que sempre ha existit, però que s'ha posat molt de moda últimament, a banda del terrassenquisme hi ha sabadellentisme, igualadisme, manresisme, tarragonisme, això existeix o és una cosa molt nostra? No, hi ha en algunes ciutats, però jo diria que els de Vilanova, els d'Igualada, els de Reus, els de Mataró, els de Terrassa, hi ha algunes ciutats... Ciutats mitjanes que no són ben bé capital de província. Però no totes, algunes. Algunes ciutats, no sé si perquè han hagut de lluitar més intensament perquè tenien rivals a prop i s'han hagut de reafirmar o han acostumat a reafirmar-se més. Probablement Reus perquè tenia Tarragona o jo què sé, o Vilanova perquè no sé què tenia, no sé si Vilafranca o el que sigui, o Sitges, però hi ha ciutats que sí que... És a dir, jo hi ha gent que sé de quina ciutat són, i els que sé de quina ciutat són això, els d'Igualada, els de Vilanova, els de Reus, els de Mataró, els de Terrassa. Els de Sabadell també es veuen, d'una hora lluny. Els de Terrassa els sabem veure d'una hora lluny, però jo crec que no practiquen el sabadellenquisme, diguem, amb la mateixa intensitat. Però vaja, tot això són percepcions
subjectives i que no sé quina base empírica té. Abans d'acabar, una cosa, aquesta setmana darrere hem tingut tot el cas de França amb el tema dels atemptats, sí, a la revista Charlie Hebdo. Tu com a estudiós que has estat també la immigració, fins i tot aquí a Terrassa, la integració a Terrassa s'està fent bé, i a Catalunya per extensió? No ens allarguem massa, que ja haurem de marxar. Bé, és clar que ho hem fet magníficament bé. Històricament ha sigut un procés naturalment dur, és un procés que no és fàcil, especialment per les persones, els uns i els altres, els que arriben i els que reben, han d'acomodar-se a la nova situació, però s'ha fet raonablement bé, vista la magnitud que han tingut aquests moviments aquests últims 10 o 15 anys. Igualment, la magnitud del moviment migratori que hi ha hagut a una ciutat com Terrassa és tan extraordinari que jo crec que només el fet de que no hi hagi hagut una conflictivitat visible, clara, ja és un èxit. I a més diria que tots els processos d'incorporació, d'integració, seran molt més ràpids que els que han fet generacions anteriors. Ara, això no es fa en 4 dies, això demana una o dues generacions per poder-ho completar. Molt bé, Salvador, ens han quedat coses al tinter, haurem de fer una tercera entrevista. Vinga. Això serà l'entrevista de Salvador Cadrús per Fascicles. Molt bé, quan vulgueu. Però bé, t'havíem de portar aquí, necessitàvem que estiguessis aquí com a Terrassenc de l'any, amb tu tanquem la ronda dels 4 que heu estat. El 2015 ha estat ja. Gràcies per molts anys pels 2 premis i seguirem parlant. Molt bé, moltíssimes gràcies. Doncs i a vosaltres ens retrobem la setmana vinent ja amb una altra entrevista. Que tingueu bona setmana. Adéu-siau. Quan penso en tu, quan penso en tu, quan penso en tu.